Bueno, bona tarda a tothom, ens coneixem més o menys tots. I bueno, doncs a mi em van trucar per si podia presentar aquest acte, cosa que realment me va fer molta il·lusió també, perquè bueno, a casa sempre hem sentit parlar el pare d'aquesta època, i m'ha servit també per demanar-li doncs, que m'expliqués, perquè sempre ho sents parlar a vegades per casa, però potser no li fas l'atenció, no? que li hauries de fer. I ara, vista en perspectiva, amb els anys, no? En recordes el, converses que hi van haver, no? A casa, tot dinant, per exemple. I doncs ahir la tarda el vaig anar a veure, no? De la Setmana Santa també he estat parlant amb el Quim, i li vaig dir, a veure, pare, explica-m'ho des del començament, no? Perquè sempre a vegades amb trossos o vivències que havia tingut. I m'ho va explicar, i realment una vegada vaig acabar de parlar amb ell, vaig arribar a casa i vaig trucar al Quim, i dic, Quim, m'has de deixar veure tota la documentació que tens sobre, la formació d'aquest grup, i bueno, no sé si m'ho has portat una part avui també, eh? I vaig dir, doncs ja quedarem, ja et vindré a veure tot el material que tens, perquè és molt interessant, i crec que s'hauria de fer també alguna acció que vagi més enllà, no? Perquè quedi recollida. Jo m'he preparat unes paraules que m'agradaria llegir-vos, i diuen així: parlar avui del que ens explicaran el Quim i el Lluís és per mi una cosa familiar, com ja us he dit. Sempre he sentit explicar al pare les seves trifulgues a l'època que va ser l'Ajuntament. Els meus records d'aquells moments són pocs, perquè més que res perquè era molt petita, però em ve la memòria doncs, el pare sempre de reunió els vespres, sortint de casa amb una cartera negra plena de papers, inquiet, sempre actiu. Després, amb els anys, ens parlava de la seva experiència a l'Ajuntament, de la lluita per una escola pública, de la construcció de l'escola Bressol, de la necessitat que tenien també, aquesta molt palesa també, de la creació d'una biblioteca municipal, no? Que el Quim també ser una de les preocupacions seves, i de les coses aconseguides doncs, per un grup de gent de diverses procedències i amb diverses sensibilitats, units pel fet de reivindicar una nova manera de fer les coses, no? Amb unes ganes de canvi i, en definitiva, una política per a la gent del poble. Recordo a la Salomé, a la Montserrat Pàmies, al José, al Moisès, a l'Agustenc, i sempre que els veig penso quina gran fita poder reunir aquest grup de persones tan diferents, un industrial, un administratiu, dos paletes, una infermera, un obrer, un barber, un mecànic, un pagès, una artesana, una botiguera, demanant un ajuntament al servei del poble. No? També el pare m'explicava, pensa que érem l'única candidatura que incorporava quatre dones en aquella època, no? Que és un fet també a ressaltar. I després, rellegint alguns dels seus escrits en els fulletons de propaganda electoral que van elaborar per les primeres eleccions, me n'adono que els seus postulats són del tot vigents avui en dia també, són del tot actuals i segurament més necessaris que mai també. Entre d'altres, no? Llegia, el nostre objectiu és el de construir una administració municipal dinàmica i honrada, on tots els salvatans puguem participar. El nostre grup neix per damunt de tot d'una voluntat de servei al propi poble i a la comarca. Es defineixen, ells es definien com a gent d'idees progressistes, amants de la llibertat, responsables i partidaris de la gestió municipal, que la gestió municipal sigui el més participada possible. En definitiva, una política on el bé comú sigui la prioritat, per damunt de qualsevol altre possible interès. Avui, el projecte Relats ens permet acostar-nos, a través del relat del Quim i del Lluís, a aquesta interessant realitat que es va donar en un dels pobles de la nostra comarca. Sortíem d'una època convulsa, albirant un període ple de grans esperances i nous anhels. I a la Selva, un grup de persones, aplegades en una candidatura independent, el grup independent Salvatà, va apostar de manera valenta, cal dir de manera valenta, i innovadora per oferir-se als seus convilatants com una alternativa sòlida, responsable i creïble de govern. El Joaquim Masdeu i el Lluís Cristià, dos dels integrants d'aquesta candidatura, que va assolir, diguem-ho de pas, uns magnífics resultats electorals en les primeres eleccions, són aquí per explicar-nos l'experiència i per recordar-nos que sovint les ganes de canvi, la voluntat de treball i la implicació personal per assolir un projecte comú són eines molt poderoses i necessàries perquè les societats avancin i perquè defugint de servituds diverses
la política esdevingui un veritable i respectable art de governar, és a dir, una política amb majúscules. Joaquim Masdeu, regidor de Cultura pel grup independent Salvatà del primer Ajuntament Democràtic de la Selva del Camp, és investigador, historiador de temes locals, activista en diversos àmbits cívics i culturals durant i després del franquisme, promotor i participant del moviment Escolta de la Selva del Camp, membre fundador del Centre d'Estudis Salvatans, president de l'Ateneu en el moment de màxim esplendor de l'entitat i ha publicat i coordinat diverses monografies sobre història local i tradicions populars. I el Lluís Cristià, regidor d'ensenyament del grup independent Salvatà, fou mestre d'escola a Valls, Reus, La Selva, llicenciat en Geografia i Història, mestre de català per adults durant i després del franquisme, activista en diverses reivindicacions cíviques i participant dels cinefòrums i membre fundador també del Centre d'Estudis Salvatans. Espero escoltar les vostres paraules i que ens puguin servir també d'exemple per tirar endavant nous projectes. Molt bé. Moltes gràcies. Projectes nous sempre n'hi ha, i mal va quan no n'hi hagi. Ara, per què som aquí convidats per l'entitat? Per recordar un fet que va tenir lloc fa 38 anys. Són molts anys. Els ajuntaments, que la gent que tenim alguna edat coneixíem, eren ajuntaments, us de poble sobretot, que més aviat vegetaven. Se feien les clavegram perquè hi havia un pla d'ordenació de la Diputació i tal, però anava a marxa lenta, sense masses il·lusions, potser perquè no podien tenir. Qui manava? El diner, sí, el diner. Però també el diner es pot buscar, i em sembla que a vegades tampoc no hi ha massa ganes de complicar-se la vida buscant-lo. Manava el secretari, els ajuntaments, així de clar. Quan arribava la correspondència, l'obria el secretari. Me'n recordo el cas de que un regidor dinàmic d'un ajuntament, potser 10 anys o 15 anys abans que nosaltres, va fer pintar l'escola, i el secretari li va dir: per què fas pintar l'escola? I ho pagarà això? Vull dir, estava dominat per la burocràcia del funcionari aquell, que els ajuntaments petits se feia el que deia el secretari, perquè l'alcalde a vegades era pagès, els consellers treballaven no sé on, bueno, en fi. Llavors, què va passar? Va passar que després de l'última llei de règim local que hi va haver després del franquisme, però abans de la democràcia, hi va haver possibilitat de que en lloc de designar l'alcalde, això te'n recordes prou bé tu, que van fer una conspiració, que Déu-n'hi-do, en lloc de designar l'alcalde, el governador civil, segons uns criteris, que resulta que grups o grups determinats de gent del poble podien proposar a l'Ajuntament un alcalde. I es va fer, i va ser alcalde Lluís Segura, alcalde de transició, com aquí a Reus hi va haver el Llevat Briançó, que van fer reunions comarcals, que Joaquim amb això era molt forofo de la comarca, i sé que la cooperativa de la Selva, amb el Lluís Segura, el Llevat Briançó i altres alcaldes de la comarca, el de les Borges i tal, ja traçaven plans abans de que hi hagués les primeres eleccions municipals. Hi va haver una transició, hi va haver alcaldes que la van portar molt bé. Per exemple, jo me'n recordo que en temps de Lluís, la plaça del Generalíssimo va deixar de dir-se plaça del Generalíssimo i s'hi va posar una placa que deia plaça major, vale, sense escàndol, sense... ningú va dir res, normal, que havia de ser normal. Llavors, va sortir la convocatòria d'eleccions municipals que s'havien de celebrar el dia 3 d'abril de l'any 1979. I tothom va obrir l'ull, els partits ja estaven en rodatge, també una mica immadurs, perquè escolta, s'acabava de sortir de la dictadura, que tothom estava perseguint que volgués participar en la política i tal, no? I nosaltres vam dir, escolta, potser se'ns presenta l'ocasió. També vam comptar amb l'opinió i l'ànim d'altres persones que no eren del nostre grup. Vam dir, ara tenim ocasió de fer una candidatura a l'Ajuntament de la Selva al marge de partits polítics, basada en l'aval dels ciutadans de la Selva, i on puguem portar a terme, sense condicionaments,
els nostres projectes i les nostres idees. Nosaltres no veníem del no res. Ja molts anys endarrere havíem participat en diverses activitats culturals, reivindicatives, recordeu dels telèfons, per exemple. Tot el nostre grup, no nosaltres dos sols, eh? Llavors, vaig convèncer el Joaquim i vam anar a veure gent de diversa condició social, de diversa edat, de diverses opinions polítiques. I la gran majoria ens van dir que sí, que hi volien participar en la candidatura, però a més amb il·lusió, veient com una cosa positiva. I així es va engegar, una vegada tinguts els noms, se va fer tots els tràmits burocràtics, de demanar certificats de penals i tot això, però què calia? Com que no anàvem sota les sigles de cap partit, necessitàvem l'aval d'un tant per cent, que ara no me'n recordo quin és, d'electors. O sigui, cada un es va preocupar i 209 persones ens van donar el carnet d'identitat, l'aval i la firma. Això, una vegada presentats els organismes corresponents, va quedar constituït el grup d'independent salvatà, en el qual, com ha dit l'Elisenda, hi havia quatre dones, cosa que va sorprendre una mica, perquè això no es portava. Quatre dones que, si bé no en va sortir cap a la candidatura, pel que sigui, ens van ajudar molt perquè el punt de vista femení complementa el punt de vista masculí i així fem una bona barreja. I va resultar molt bé, perquè ens reuníem de tant en tant, intercanviàvem punts de vista, informàvem del que es preparava l'Ajuntament, tal. Quin va ser el nostre lema? El nostre lema va ser una pancarta que es va posar al portal i una altra més amunt, que deia un ajuntament on tots els salvatans puguem participar. Com va resultar això? Sí, va resultar promovent, i els altres partits de l'Ajuntament també ho van acceptar, de tant en tant assemblees populars per a informar l'Ajuntament al poble i perquè diguessin les seves opinions, queixes o suggeriments. I va resultar, així va ser diverses vegades. El nostre logotip era el monument de Joan XXIII, de Paret Delgada, símbol de la pau. Allí ens van fer la fotografia tots. És aquest. Vam repartir els tríptics, vam aferrar cartells, que és el que s'ha de fer en totes les eleccions, i després també vam fer el mitin, el típic mitin, on va haver bastanta gent. Bueno, tot això era, a veure, cada un dels membres de la candidatura i vam posar 2.000 pessetes perquè no teníem diners d'enlloc. Havíem de finançar nosaltres mateixos. Llavors, va arribar el dia de les eleccions, 3 d'abril. I el dia de les eleccions, doncs, hi va haver uns resultats que... Eren dimarts, sí. Era com ara que es fan les... Sí, bueno, abans de fer les eleccions en dia laborable. Suposo que perquè la gent s'engresqués més, no? Hi ha països que encara es fa així. Però bé, aquestes eleccions, el partit més votat va ser Centristes de Catalunya, UCD, que encapçalava el Josep Masdeu Vives, que havia estat president de la cooperativa i era un home de molts contactes. Jo, amb honor seu, he de dir que l'Ajuntament se va portar molt bé. Va promoure el consens, de tal manera que van ser rares, molt rares, les vegades que vam haver de votar. Però no hi havia equip de govern ni equip d'oposició, érem tots. I cada un deia la seva, i a vegades, doncs, la majoria de vegades s'acceptava les coses. Això ja ho diràs més tu, com saps més aquestes coses. El Centristes UCD va tenir 669 vots i 4 regidors. El grup d'independents érem els segons, vam tenir 409 vots i ens van tocar 2 regidors. Convergència, 318 vots i també 2 regidors. Socialistes, 285 vots i també 2 regidors. I PSUC, 138 vots i 1 regidor. O sigui, pel resultat que vam tenir nosaltres, la llei d'on ens va castigar una mica. Però les coses són així i així ho vam acceptar. Llavors, qüestió de posar-se a treballar, que sí que us he de dir que se'n van fer un tip de treballar.
tip de reunions a l'Ajuntament, de mirar, de trobar consensos amb gent dels altres partits que formaven part de l'Ajuntament. No hi va haver baralles, de tal manera que els plens va arribar a no venir ningú, perquè com que no hi havia polèmiques, estàvem bastant benvinguts, doncs va anar funcionant d'aquesta manera. Algun cas doncs, de que hi havia algun problema ideològic del qual estàvem convençuts, votàvem diferent, això sí. Però l'assumpte va passar que durant 4 anys vam treballar intensament. A vegades me'n recordo que pels pressupostos una vegada se'n vam anar a dormir a les 4 de la matinada perquè no acabava d'entrar, però bé, tot s'anava solucionant. I no vam guanyar ni 5, al contrari, perquè a vegades els quilòmetres que fèiem ni els cobràvem, ningú cobrava ni 5. I tothom hi passava, no dic per dia, hi passava el temps que convenia perquè rullés l'Ajuntament. Vist en perspectiva de 38 anys, que és molta perspectiva, crec que vam fer una feina bastant encertada amb els errors que comporta qualsevol activitat humana. El Joaquim va revitalitzar les festes, que abans ja sabeu, festa de missa, el casino, el casal i Santes Pasques. En canvi, aquest ajuntament va significar un abans i un després que no s'assemblaven en res. Ara ha continuat progressant tot, però pense que vam haver de començar de nou, de nou. Una anècdota, l'alcalde va dir al secretari: la correspondència no s'obre si no és davant de l'alcalde. Perquè us he dit que abans la correspondència l'obria el secretari. Però es va anar aconseguint posar el poder polític al lloc on li correspon. Els resultats crec que van ser bons i jo crec que entre tots, no solament entre nosaltres, entre tots, vam traçar el camí que la Selva ha anat seguint a través dels altres ajuntaments que s'han constituït. Acabat de la legislatura, vam creure convenient no presentar-nos, vam presentar un estat no de comptes sinó d'activitats que s'havien fet i així es va acabar. I ara ho rememorem, dic amb joia i com una experiència molt maca, tot això que va passar ara fa 38 anys. No. Les feines que sortien a l'escola i tot això. Bueno, a veure, ara em diu que, si digués, a veure, els ajuntaments, l'alcalde que hi havia abans sempre prometia cada any l'escola i la piscina, i l'escola i la piscina no es feien. Llavors, una de les dels objectius que nosaltres vam tenir és la dignificació de l'escola pública. I ho vam aconseguir. A veure, perdona, parla tu, que estic una mica marejat. Bueno, jo volia que expliqués al Lluís les fites que es van aconseguir gràcies a ell com a regidor d'ensenyament. Doncs bé, el Lluís va ser una mica el culpable de que es fes aquesta candidatura, perquè bueno, hi havia una opinió de que eren les primeres eleccions democràtiques d'ajuntaments, això es presentaven una sèrie de partits perquè els hi tocava presentar-se. Penseu que la Selva va haver en total 5 candidatures i llavors a mi em va venir a veure, jo acabava de sortir, bueno, feia poc que havia sortit de l'Ateneu de president, després m'havia casat, havia començat ja a tenir la meva primera filla i li vaig dir: Lluís, no, jo ja he fet la meva feina, jo no tinc vocació de política perquè és la nostra generació, ens ha tocat ser moltes coses que en uns temps normals no hagueren sigut. Però ell va insistir sobretot perquè ell portava en cap el de la jardí d'infància. Escolta'm, és que s'ha de fer el jardí d'infància, que si no el fem naltros no el farà ningú, no sé què, no sé quantos. Bueno, total, que al final me va convèncer i bueno, doncs vam anar, vam agafar gent que eren de la colla, que ens coneixíem, que havíem portat moltes activitats, però després vam anar a buscar, com se fa sempre quan se fa una candidatura, no? Una mica de perfil de gent que pogués estirar vots perquè poguéssim tenir força gent que ens pogués votar.
a part del que nosaltres poguéssim presentar, no? Perquè penseu que en aquells moments era això, no? Veníem d'una etapa, tot estava per fer, hi havia un munt de coses per fer, es podien prometre moltes coses, tots els partits van prometre moltes coses, però ja sabíem que no es podia arribar ni molt menys a tot arreu, i sempre dèiem, la gent promet allò, promet el pont, però a la millor no hi ha riu, i llavors vam dir, escolta'm, farem d'alguna manera les necessitats que hi hagi al poble, i fins i tot consultant-ho amb el poble, com així va ser, perquè no hi ha no tan sols iniciativa nostra, sinó que iniciativa també del propi alcalde que va sortir, es van fer unes assemblees, per dir-ho d'alguna manera, a nivell de tot el poble, es van fer obertes, i se'n van fer doncs tres o quatre, almenys una per any, perquè la gent hi digués la seva també, perquè aportés idees. Llavors bé, nosaltres, després del resultat que havíem tingut a les eleccions, que ja ho ha dit el Lluís, els vots que vam tenir, per un vot més que hem aconseguit un regidor més, però llavors també no haguera sortit el que va sortir del PSUC, i d'aquesta manera vam estar tots representats. Llavors venia el tema de l'elecció d'alcalde, que això era un tema polític, llavors tothom estava en contra de l'UCD, tothom volia que no sortís l'alcalde de l'UCD, doncs va ser com una obsessió que tenien tots els partits, i bueno, i la Selva també es van fer reunions per no donar l'alcaldia a l'UCD, que era el que tenia més vots, i llavors, clar, els que tenien més vots eren altres després de l'UCD, però llavors hi va haver un conveni entre els altres partits que no volien donar-nos l'alcaldia a nosaltres, i que llavors proposaven una alcaldia alternativa amb el grup, en aquest cas concret, de Convergència. Nosaltres no hi estàvem d'acord per una sèrie de circumstàncies, i al final doncs, els quatre dels centristes de Catalunya, UCD, van votar, diguéssim, pel seu candidat. El Lluís i jo vam votar per mi, perquè era el que anava de cap de llista, i els altres cinc se van abstindre, en comptes també de votar tots per la mateixa persona, que almenys davant de la que haguera sigut, van decidir doncs abstindre's, i per tant llavors qui era sortit igualment va sortir l'alcalde de la llista que havia guanyat, que era en aquest cas el UCD. De seguida ens vam anar a presentar a l'alcalde perquè demanar-li com a mínim que quan se repartissin les regidories que en altres ens toqués la de cultura i ensenyament, que la idea que vaig anar jo a parlar amb l'alcalde era que fos compartit, que en Lluís i jo tinguéssim com una sola regidoria i compartíssim. I llavors ell va decidir doncs, que va repartir les regidories, i realment va donar el Lluís li va donar la d'ensenyament, a mi em va donar la de cultura, però van sortir unes regidories molt divertides, perquè el pobre Ventura del PSUC li van posar, per exemple, la regidoria de circulació, perquè posés una mica d'ordre dels carrers i el trànsit que hi havia, que en acabat al final se li van donar més coses perquè era això el que hi havia. I llavors vam començar a treballar amb una sèrie de problemes. Primerament, penseu que en aquesta època sortíem, hi havia la Generalitat Provisional, per una banda. O sigui, per exemple, una de les meves idees era de fer una biblioteca municipal, i vam començar ja pràcticament el primer ple, ja es va aprovar de fer la biblioteca, es va aprovar per unanimitat de tots els grups, però llavors s'havien de començar els tràmits per fer-la. Els tràmits en aquells moments se van haver de començar amb el Ministeri de Cultura, perquè la Generalitat no tenia atribucions, mentre estàvem fent una sèrie de papers i buscar el local, que per això vam tindre de fer un expedient perquè ens retornessin les aules velles de les escoles que no servien, perquè hi havia on hi ara el Parc Baix Camp. Vam haver primer d'aconseguir això, vam començar a fer tota una paperassa, i quan ja ho teníem tot pràcticament llest, llavors va ser quan hi va entrar la Generalitat, diguéssim, definitiva. Es va fer un pla de biblioteques, que hi havia el Max Kanner de conseller. Llavors vam haver de refer tot el que havíem fet, en aquest cas moltes coses només traduïdes, fer-les en català el que havíem fet en castellà, perquè pel Ministeri. Vam tenir una sèrie d'entrebancs, després va dimitir la cap de serveis de biblioteques, els serveis una vegada volien que ho féssim en un lloc, una altra vegada a les altres, total que van passar els 4 anys amb una sèrie de gestions, i al final vam aconseguir que es fes la biblioteca, només faltava firmar el conveni, però llavors ja eren els últims mesos de mandat, no podíem firmar res, i ho vam deixar pendent, i la biblioteca al final no es va poder fer, tot i que només calia fer el conveni. I això va passar que ens haguéssim d'esperar encara, perquè jo vaig donar tot a l'Ajuntament que va entrar nou després perquè es pogués fer la biblioteca, no la van fer,
van entrar després uns altres, també els hi vaig parlar de la veritat, que no ho van fer, i al final va ser després que em van venir a veure a mi, anys després, per anar a una altra candidatura, i va dir, la condició és que es fem la biblioteca, i em van dir sí, i llavors es va fer la biblioteca. I això és una de les coses que va aconseguir. L'altra cosa molt important va ser el que no es va aconseguir, vaja, l'altra cosa important que es va aconseguir va ser el que volia Lluís, no? Que es fes un jardí d'infància municipal. Penseu que llavors vam ser pioners també, perquè no se'n feien de jardins d'infància municipal. Per exemple, aquí a Reus no n'hi havia cap, tots els que hi havia eren particulars. Va ser el primer municipal que es va fer, va ser molt important. I després, altres obres que es van fer durant aquest mandat, amb un pressupost, em sembla que eren de 12 milions d'euros de l'època, de pessetes, 12 milions de pessetes de l'època, doncs es van fer una sèrie d'obres públiques que, bueno, que es van pagar després amb els anys, han anat pagant alguna fins i tot a 20 anys amb gradis que es feien i amb unes petites subvencions. Es va fer la piscina, que era una cosa que havia promès tothom, per exemple, es va fer la bassa d'emmagatzament d'aigua, que va ser l'última feina que es va fer, també que era un gran dipòsit d'aigua, perquè era un dels problemes que tenia la Selva l'aigua, i es va fer la depuradora, també. La depuradora, que també va ser la primera de la conca del Francolí, només hi havia la de Tarragona, també la primera depuradora, que llavors no les feia la Generalitat, sinó que la feia l'Ajuntament, també l'Ajuntament la va fer, ara les fa amb teoria les fa la Generalitat, les paga la Generalitat, doncs també ho van fer altres. Van fer una colla d'obres amb molts problemes, perquè ja us dic, problemes també perquè vam tenir, en aquests 4 anys vam tenir 4 secretaris a l'Ajuntament. Des del primer que es va voler jubilar de seguida perquè era gran i va dir, escolta'm, jo em va quedar amb els nous temps no hi soc, un altre que encara era l'estil vell, va venir encapat un de jove, aquell va buscar després una plaça que li convingués més, total que vam estar 4 secretaris, ja dic, 3 administracions diferents, el Ministeri, la Generalitat, això, encara no hi havia els Consells Comarcals, per exemple. Bueno, doncs tot també això es va aconseguir. Per què? Perquè hi havia una sèrie de gent que teníem una voluntat d'anar a fer un servei al poble, no? I així es va complir. Com ha dit el Lluís, tots érem nous, tots teníem ganes de fer coses pel poble i pràcticament ens posàvem d'acord amb les coses que hi havia. Hi va haver unes preferències perquè no es podia fer tot, però bueno, tot això es van aconseguir aquestes que eren molt importants pel poble. I, per altra banda, les úniques pegues que hi va haver eren, quan eren, com ha dit el Lluís, quan eren ideològiques. Quan eren ideològiques sí que llavors a vegades xocàvem, fins i tot xocàvem, que això és el que ens va, diguéssim, frapar més, és de que coses que millor presentaven els altres partits, només pel fet això de les sigles, i llavors ja no t'admetien. Recordo, per exemple, que vam presentar de mocions així de testimoniatge, en vam presentar una que era sobre el comarcalisme, vam intentar fer un grup de comarcal amb altres ajuntaments, es van fer reunions amb diferents ajuntaments, de cop hi van venir bé, però després també els partits van veure que això no convenia i van començar a prendre posicions. Penseu que llavors la majoria d'ajuntaments petits, eren tots els alcaldes eren de Convergència, podia haver algun d'independent, i a les ciutats, bueno, en aquest cas només hi havia Reus, era socialista. Però llavors doncs, els partits van començar a jugar amb tot això. També va ser l'època que es va fer una planificació territorial del Camp de Tarragona, que també ja venia impulsada, però també sense la participació dels ajuntaments, venia dictada des de dalt, amb una sèrie d'interessos pel mig, i això doncs, també es va aturar per altres motius, perquè també, clar, és que no havien parlat amb els ajuntaments. Però després també van començar a haver reunions d'alcaldes, encara no hi havia els Consells Comarcals, que van venir fins molts anys molt més tard, i llavors també ja tot això, aquesta feina que havíem iniciat també es va dissoldre. I nosaltres vam presentar només, diguéssim, ideològicament, que em constin importants, vam presentar dues mocions a l'Ajuntament. Una va ser quan el fet de la LOAPA, quan va sortir la LOAPA, aquesta la vam presentar nosaltres, va estar aprovada per l'Ajuntament, i l'altra, per exemple, va ser quan, ja ho sabeu, que totes dues van venir a resultes del cop d'estat. Quan hi va haver l'intent de cop d'estat del 23F, recordo que, bueno, no hi havia els mòbils, ja ho sabeu, el Lluís treballava a la Caixa, llavors, en aquells moments, i va...
I ell va ser el que em va, el que ens van rebre allò per un telefax, van rebre això de que, hi havien, entrat al Congrés, i llavors el Sapigueu també em va trucar a mi, érem a l'Ajuntament, i em va dir, escolta, ja ho saps que, hi ha hagut un cop d'estat, com que aquells dies la cosa estava molt carregada i dèiem aquí passarà alguna cosa, doncs jo li vaig preguntar, que acabat, vull dir, per les notícies que hem tingut, jo no anava desencaminat, li vaig preguntar, però que és un cop d'estat de dretes o d'esquerres? Perquè sabia que els socialistes i tot això també s'havien mogut. I el Lluís me'n recordo que va dir, la Guàrdia Civil, què ha de ser? Però bueno, amb tot anava una mica, perquè sé que dies abans hi havia hagut reunions i coses d'aquestes i passava tot això. I de fet, a veure, clar, estàvem a l'Ajuntament, a la Selva, per exemple, hi va haver gent que es va reunir aquella nit per sortir, si convenia. El que passa que després, al posar la ràdio, jo vaig posar la ràdio seguit i també he sentit totes aquelles històries de que explicaven el que estava passant, vaig dir, bueno, això és un cop d'estat frustrat perquè encara ho estan explicant, si hagués sigut a València que començo a sentir música militar i tot això, potser sí, però a mi em va dir, escolta, això em penso que s'acabarà bé. No, però vull dir que resulta que aquest cop d'estat hi va haver dues coses que van ser a canvi de l'intent de cop d'estat per acontentar, diguéssim, les forces armades, que van ser la llei aquesta de la LOAPA, i després va ser també l'entrada a l'OTAN, perquè llavors es va entrar immediatament a l'OTAN. Doncs llavors això ens va promoure nosaltres, hem presentat dues propostes a l'Ajuntament. Una va ser doncs, que ens manifestéssim en contra de la LOAPA, i ja dic que es va presentar i es va guanyar, o sigui, es va aprovar a l'Ajuntament. L'altra va ser la de l'OTAN, però l'OTAN no va prosperar. Van presentar, però no van voler discutir l'assumpte, van dir que era una cosa que ja estava feta i es va deixar córrer. Van ser les dues úniques propostes així estranyes. Per altra banda, com ha dit el Lluís, doncs, també vam intentar doncs, que les festes se fessin una mica més populars, perquè llavors no sé, venien, jo què sé, la banda de timbals i de cornetes, venien les majorets, venien aquestes coses, vam intentar doncs, posar una mica de folclore del país, però a part d'això, vindicar alguna festa que diguéssim que estava descuidada. Per exemple, la festa major d'estiu que es fa ara a la Selva va començar d'alguna manera, perquè només abans només es feia missa de l'Església i la festa de la Vellesa, va començar, per exemple, en aquesta època. En aquesta època també es van crear alguns grups que han acabat en treballat a la Selva, no va ser pas cosa nostra. Vam parlar un tema, va venir una primera indústria a la Selva, que o sigui que es va trencar també d'alguna manera el patrimoni que tenia la Selva industrial a l'IASA, perquè no deixaven pràcticament, amb la influència que tenia la família Cabré, no deixava posar ningú. Va venir aquesta empresa que es va posar a la Selva, encara no hi havia planificat on, però es va posar als afores del poble, i que va ser IDESA, i que llavors doncs, venia perquè venia d'un altre lloc que havia hagut de marxar, em sembla que era de Cornellà. Total que bueno, es van crear una sèrie de coses i bueno, llavors nosaltres defensàvem en aquests moments bastant l'agricultura perquè encara era el patrimoni fort de la Selva, però també ja miràvem que hi pogués haver alguna altra cosa que no fos exactament això, sinó que ajudés, cosa que no es va desenvolupar fins anys després. Total que nosaltres aquí l'altre dia em vaig estar fixant amb un resum que feia, perquè vam fer, ja dic, a part de que nosaltres ens anàvem veient, tota la gent que eren del grup, després anàvem informant també el poble. Una la vam fer el primer any i després l'altra la vam fer ja al final, quan vam marxar, dient de fer una mica d'examen de consciència de lo que havíem fet. I llavors m'agradaria llegir-vos alguns pàrrafs que tenen bastant de sentit. Ah, hi va haver una altra cosa també, d'aquestes que es deia. En aquesta època també es va aprovar l'Estatut de Catalunya i nosaltres vam fer una manifestació escrita de cara a les eleccions a l'Estatut, dient que era un estatut que no era el que creiem que havia de ser, que hi havia una sèrie de mancances, i llavors fins i tot deien que era una panya que s'havien fet entre partits polítics, que no hi havia hagut cap participació de ningú més, i llavors una sèrie de punts que a més no els dèiem nosaltres, sinó que els vam anar traient de diferents personalitats que ho deien, i és curiós perquè ara tindria plena vigència, perquè molta gent que ara està en contra dels processos d'independència i de tots els processos aquests, en aquell moment, vull dir, ens van posar contra nosaltres
per tot el que dèiem, que és un document que tu mateix el veuràs, el que diem, i llavors tot això que dèiem de que l'Estatut aquest servia era només per tapar l'expedient, però que en realitat no era per un autogovern de Catalunya, doncs ho vam manifestar en aquells moments, cosa que vam tenir l'oposició en contra de la majoria de partits de l'època, i fins i tot en una assemblea que vam fer, que vam fer allà a l'Ateneu, doncs hi va haver rifirrafe. Doncs bé, jo us volia dir això, que a veure, per aquí, per exemple, llegir-vos que era el de 4 anys. Dic, si haguéssim de manifestar-nos críticament sobre l'actuació global de l'Ajuntament, podríem dir que la considerem satisfactòria, tot i no ser el nostre ideal. El programa municipal ha canviat positivament de com el vam trobar l'any 79. Deixem endarrere força realitzacions, l'assentament de diversos serveis i un cert canvi d'estil. S'han aconseguit bones cotes de dinamisme i transparència, com aspiràvem aleshores, però reconeixem que, per altra banda, no hem arribat a la participació ciutadana en la mesura en què era una de les nostres fites, com proposàvem. I a part de les nostres mancances personals, que hi han estat i que reconeixem, cal situar-nos també en el context general. 4 anys després de la Constitució, les estructures municipals continuen sent les de la llei de règim local franquista, de la qual només s'han adaptat alguns aspectes, els ajuntaments continuen sense autonomia i la burocràcia administrativa continua sent la que marca la pauta. El sistema emprat en els traspassos del govern central a la Generalitat en un singular procés autonòmic, entre cometes, ha estat lent i confús, la qual circumstància ha suposat en molts casos un obstacle i un fre als nostres projectes. Un aspecte que ha trencat el bon ritme de l'administració ha estat el reiterat canvi de secretaris. En el nostre cas, per la Casa de la Vila, han conegut fins a 4 secretaris i això ha suposat un seguit d'alts i baixos en l'administració municipal que se n'ha ressentit d'alguna manera. I llavors aquí doncs fèiem tot, citàvem tot el que s'havia pogut aconseguir. El Jardí d'Infància Municipal, les escoles, establint contactes periòdics i de col·laboració amb les juntes de pares dels dos col·legis, perquè penseu que l'escola a la Selva hi ha hagut sempre un problema, que hi ha hagut l'escola pública i l'escola concertada, i això ja provocava una divisió. Quan nosaltres vam entrar a l'Ajuntament, l'escola concertada tenia molta força, l'escola pública s'havia de lluitar per aconseguir moltes coses, fins i tot per aconseguir alumnat, i això es va aconseguir canviar. Es va aconseguir canviar perquè doncs, creiem realment amb l'escola pública, i aquí és on, per exemple, vam tenir problemes fins i tot amb gent que ens hauria d'haver acompanyat. Només us diré que, per exemple, que el col·legi de Sant Rafel, que era el del concertat, que llavors encara era titularitat de les monges, vull dir, estaven espantats amb la nostra candidatura, perquè suposaven, i fins i tot hi havia alguna monja, alguna professora, que havia dit als alumnes que sobretot els pares que no votessin aquesta candidatura, perquè si guanyàvem nosaltres tancaríem el col·legi de les monges. I el Lluís, ja dic, que treballava a la Caixa, precisament això, no sé si voldria que ho digués o no, sé que el van anar a amenaçar que traurien els comptes de la Caixa per aquest motiu. I com també hi va haver una altra entitat del poble, que també, perquè hi anava jo, doncs, també va dir doncs, que traurien els comptes a la Caixa. El Lluís no el van fer marxar de la Caixa, però ell mateix hi va demanar per marxar lluny de tots aquests problemes, va ser quan va venir a treballar cap aquí a Reus. Jo també, només pel fet d'anar amb una candidatura independent, que no era de cap partit, jo tenia una empresa i vaig perdre clients que em van deixar de venir, que van tornar al cap de 4 anys. Gent que anava a la candidatura, com el Salomet, també hi va haver gent que li van deixar anar a la botiga. Vull dir, és això de la independència, que seria una independència en el sentit d'independència de partits, en aquest cas. Vull dir, es veu que molta gent, molts factors, doncs no els hi agradava. I en canvi, altra gent doncs, que realment, que en principi podien estar en contra, doncs després ens van estar al costat nostre. Doncs bueno, hi havia el tema de les escoles, es va fer el Jardí d'Infància Municipal, que d'alguna manera ja va ser la llavor perquè l'escola pública continués després tenint alumnat i dignificar-se. I es va començar l'escola de música, que l'escola de música de fet va ser una proposta dels professors propis de la música, nosaltres només ho subvencionava, però també hi havia interessos dins l'Ajuntament i de què no es fes, i bueno, en aquest cas ens la vam tenir de jugar per donar-los recolzament, tot i que ja dic, no era encara una escola municipal, però ja va ser la llavor per l'escola municipal després. Es van fer cursos de català,
Es va vindicar un parc públic, que és el Parc Baix Camp avui actualment, que era una cosa que havien vindicat antigament amb el Congrés de Cultura Catalana, doncs el van posar, es va fer. Amb les festes doncs es va recuperar, per exemple, els gegants i els nanos, que feia alguns anys que no sortien, es van poder recuperar, es van, tot i que es va canviar una mica l'aspecte. Després es van fer això, grups d'animació, d'aquests que llavors n'hi havia, que començaven a sortir, musicals i tots coses del país. Santa Llúcia també, que era l'antiga capella de l'hospital, que es va convertir en aquells moments en un auditori, tot i que això també va ser una proposta, tot i que al final del que es va fer, que es va fer el mínim, treure una mica les humitats, posar el terra, netejar una mica les parets i tot això, encara al final se van treure diners del pressupost, perquè no sé si havíem de comprar doncs 100 cadires, només vam poder comprar 50, si havíem de posar 10 focus, només 5, perquè no hi havia diners, però a més tampoc hi havia això. Però bueno, amb tot dia es va donar el primer pas a Santa Llúcia, que era un espai doncs, que també es va recuperar pel poble. Per l'arxiu es va aconseguir mobiliari i fins i tot es va redactar un projecte per ubicar l'arxiu o llavors els baixos de Casa la Vila, que això es va fer després el projecte es va fer en aquesta època. Es va intentar lo de la biblioteca, com us he explicat. En aquesta època es va morir també el Ventura Gasol, va ser l'època que es va morir el Ventura Gasol, l'Ajuntament va subvencionar el panteó, la tomba del Ventura Gasol que està allí, a més vam estar amb tota la Generalitat, van passar tots per allà, per casa de la Vila. També va ser el centenari del Puig i Ferreter, també vam fer una sèrie d'actes en homenatge, a més els van intentar que fossin comarcals, que aquí a Reus, per exemple, van venir, van fer una comissió, encara amb la gent que havíem sigut al grup, i van fer també, per exemple, una placa, a l'institut van posar una placa dient que allí havia estudiat el Puig i Ferreter, que era la primera placa, perquè em sembla que hi havia allí la de Cervantes i no sé qui més, però el Puig i Ferreter el van posar allí, i altres coses. Després vam intentar que el concurs literari, que ara finalment també se l'ha quedat l'Ajuntament, tornés a ser com havia sigut en temps dels aplecs del poble, no només d'una entitat, però això no, també no es va aconseguir perquè els grups no ho van voler, però va ser un intent. I llavors es van donar subvenció a les entitats que fins a llavors només es donava subvenció al futbol i no sé qui més, però llavors van començar a donar a una sèrie d'entitats que algunes van sortir en aquell moment. I ja dic, com a testimoniatge polític, el tema aquest de l'Estatut, vam defensar també, que llavors es parlava de la divisió territorial, i vam defensar també la comarca del Baix Camp i la quarta vegueria, això també ho vam defensar a nivell de tot l'Ajuntament. Després va haver una polèmica si ens fèiem de l'associació o la federació de municipis, una la recolzava en uns partits i l'altra els altres partits, com encara passa ara, i bé, nosaltres vam dir doncs, que si totes dues servien per el mateix, que o ens apuntàvem a totes dues o no ens apuntàvem en cap. I el de l'OTAN, que dic, no va prosperar, i després el de la LOAP i la llengua. I, bueno, i llavors vam acabar aquests 4 anys, l'experiència va ser positiva en el fons, també vam estar una mica cremats per això, no? Perquè havíem de... totes les coses costava molt de fer-les. Llavors ja de cara a les pròximes eleccions a la Selva ja hi havia un bipartidisme que com va resultar, i només pràcticament hi va haver dues candidatures, de les 5 que érem a la primera etapa, doncs se'n presentaven dues, i ja vam decidir, diguéssim, apartar-nos de tot això. Però amb tot, ja dic, creiem que la feina, i més ara vista en perspectiva amb els anys, encara la veiem més bona que en aquells moments. No? Això seria una mica l'explicació del que vam intentar. Els deia, parleu perquè la gent es pensi ara, perquè, com si fos una CUP d'aleshores, candidatura d'unitat popular, perquè si realment, ja us ho he dit, 200 i escreix de signatures, que això ja ens assegurava com a mínim un regidor a l'Ajuntament, doncs ho vam fer en aquesta manera i vam aconseguir molta participació, tot i que ja dic n'haguérem volgut més. I jo, per la meva part, ja us podria explicar més coses, però em sembla que ja us he explicat prou. Si algú voleu fer alguna pregunta o algun matís... Sí, però hi ha hagut gaires dificultats, diríem, polítiques No, a veure, nosaltres, per exemple, amb la nostra postura aquesta també dèiem que, bueno, que era un ajuntament laic i, per exemple, vull dir, a veure, això s'ha anat conservant, l'Ajuntament només anava amb, actualment, encara a la Selva, només va amb dues coses, com a corporació només va el divendres sant a la professora i després la festa major.
la Festa Major, doncs, hi va incorporació. Nosaltres, jo, per exemple, no era, tot i que sempre he tingut molt bona amistat amb tots els capellans, però no, en aquella època, a més a més, no, jo no era era de separar, no?, la qüestió de l'Ajuntament. Era molt gran, no?, em sembla. Mossèn Eugeni, que era de Vilaplana, sí. Sí, mossèn Eugeni, per exemple, us puc dir que jo el vaig conèixer en una etapa que a mi no em podia veure, i en canvi en Cabat va acabar, no dic amistat, però va quedar reconeixent la feina que jo havia fet, i en canvi els que el volien recordar com si al final ell no volia saber res també amb aquells, i també estaven en contra. I bueno, jo en aquesta època només hi havia mossèn Eugeni. Jo, per exemple, me'n recordo que en una missa de Festa Major mai vaig marxar a mitja missa, perquè el capellà que va venir a predicar també era l'època que ja ho sabeu, que amb els problemes de l'aigua, quan hi havia... Doncs me'n recordo que també va començar a dir que no s'havien de fer tants pous i tot això, que s'havien de fer més pregàries com abans i tot això, i ja no hi volia anar en aquella missa, i finalment vaig dir, escolta, ja t'ho faràs, i vaig marxar. I, per exemple, jo a les professors de Setmana Santa tampoc... Jo, penseu que en Cabat, quan he sigut regidor una altra vegada, ha sigut el que he mogut perquè la Selva fos declarada festa d'interès nacional. Però vull dir, jo també anar a la professó com a entitat, doncs no m'acostava molt, tot i que en Cabat també em va tocar un any anar-hi perquè l'alcalde m'ho va demanar substitució d'ell, i ho vaig fer. Però vull dir, no d'allò, però vull dir que no, que a veure, que al principi han estat sempre separats els poders. Sí. Perquè l'Eugeni va pujar de vicari. No havia vingut, bueno, igual que ara, el que hi ha ara, mossèn Joan, ara ja havia vingut de vicari. Havia vicari a la Selva, havia estat... Sí, sí, que quan va venir el Joan era molt... era modern, diguéssim. I la societat estava enrere. Però passa que ell se va quedar allí, ara la societat era endavant, i ara... doncs, i ara s'ha quedat allà on era. Per això que deia de les èpoques, no? Són diferents. El valor que té com a frontis aquest ajuntament, no?, entre el que va venir després i el valor fundacional, com si diguéssim, no?, a part del que podia haver fet el Lluís en aquest ajuntament de transició que ha anomenat abans el Lluís Cristià. A mi em dóna la sensació que això que ha dit el Lluís, que potser podria explicar una mica més com va anar, aquesta mena d'ajuntament de consens, sí que va ser probablement pel poble una oportunitat de que la gent d'esquerres en aquell moment hi fóssiu a l'ajuntament. Saps? Perquè en unes altres condicions potser hi hauríeu hagut de ser més, a la millor. No sé com va anar això, perquè tu abans has dit que no es volia que l'alcalde fos No, perquè era una consigna que hi havia, perquè l'UCD representava això, el govern central, seria el PP d'ara, no? Bueno, no, però vull dir que era això, no? I la consigna de que no fos l'alcalde el d'allò. El que passa és que, a veure, tampoc ens volia els independents que fossin l'alcalde. Clar, perquè com tenia sentit, no? com a llista més votada, era una del resta de... Sí, bueno, vam tenir unes reunions molt denses. Però si hi hagués hagut una coalició, probablement, la coalició l'haurien fet primer, doncs els que eren més conservadors, i les que ens haurien quedat fora de l'Ajuntament. I en canvi, d'aquesta manera, hi va haver la possibilitat Però a veure, però per nosaltres, els de... penseu que eren el PSUC i socialistes, a nosaltres ens consideraven de dretes. No, i clar, els de Convergència es consideraven, no sé, igual. Però llavors els altres es consideraven d'esquerres, que és el que passa sempre. Vull dir, per això et dic, la nit del 23F, a veure, aquesta gent que es va reunir a la Selva, que hagués pogut sortir, com que hagués pogut sortir una altra, jo sabia que nosaltres rebíem tant si era d'una manera com de l'altra, perquè és això, no? perquè res, perquè només que siguis dissident ja és el que passa. Jo recordo que tu i jo ens vam trobar i vam dir, haurem de pensar en marxar. No, jo vaig estar molt tranquil el 23F a la tarda, quan vaig veure que... vaig posar, si jo dic, el Lluís em va trucar, jo vaig venir, llavors la Laia em sembla que venia aquí al centre de lectura a fer ballet, jo me'n recordo que vaig agafar no tenia la furgoneta, no tenia ràdio, vaig posar un transistor, vaig penjar allà al davant per anar escoltant. I clar, quan vaig sentir que algú explicava el que estava passant a dins, això ja vaig dir, això ja no és un cap d'estat, perquè un cap d'estat és anar a la televisió, anar a les ràdios, i és prou tot, i això és una xapussa, no ho sé, no és. I vaig estar mínimament tranquil, esperant a veure què passava.
és ja quan va sortir el Jordi Pujol i el rei i tot allò, dient que això està controlat. I no, jo sé que algun company nostre aquella nit va marxar, va anar fora, va sortir, però en aquest moment ja em vaig tranquil·litzar, va dir això està fracassat. I això sí que és una perspecció, una cosa que sempre he tingut, de preveure les coses aquestes, no? I ja està.